Molt bones, de nou des de la Serra del Montsec i en aquest cas el cim que us porto és el Tossal de la Torreta o també anomenat Tossal de les Torretes, com podem trobar en molts de mapes. Aquest cim és el sostre comarcal de la Noguera amb els seus 1.676 metres de la comarca de la Noguera i és una preciositat de vista com molts dels seus companys que ja us hem portat a terme i que són de la Serra del Montsec. Pertany als municipis de Vilanova de Meià, que està a la Noguera, i de Llimiana, un poble preciós, penjat a dalt de la muntanya, que us recomano, i que està al Pallars. Aquest és el sostre comarcal i des d'aquí es pot albirar una vista magnífica en tots els 360 graus. Cal destacar tot el Pirineu, com podeu veure, en aquest cas ben nevat, encara es veu més. També cap a llevant s'endevina el Cadí, el Tossal que tenim aquí de Mirapallars i molts d'altres que podem veure, fins i tot Montserrat a baix de tot es pot endevinar des del sostre comarcal de la Noguera, el Tossal de la Torreta o de les Torretes.